felices seremos los dos y qué dulces los besos serán. Pasaremos la noche en la luz, viviendo en mi casita de papel. Llegeix la dedicatòria. Ets la millor i continuarem sent inseparables. Mai no t'oblidaré. D'aquí a 10 anys, en aquest mateix lloc. Ostres! Merda, podies haver trucat, no? Merda! Algú que tampoc no se'n va recordar. Rosa, estàs més sola que la luna. No tens cap amiga, cap amic. Ningú. Treu un termo de la part de sota de la tauleta. Se serveix un cafè amb llet. Beu a glopets, amb delectació, quasi obscenament. A poc va recordant la calma. Es posa la tassa a la galta per sentir-ne l'escalfor. Alguna vegada has tingut aquesta sensació? De petita, agafada a la mà del pare, la boira esvaint-se, la foguera dins del far abandonat, amb el mar encrespat, la pluja batent els murs i al fons de tot el crit salvatge de les gavines. Se sent soroll a fora. Nena? Ets tu? Que no tens classe avui? O fas campana? No cal que remenis els calaixos buscant diners perquè no n'hi ha. A quina hora te'n vas anar a dormir ahir? Tu, terrorista! Contesta'm, no? Per mi, com si vols tornar a repetir. Per tu faràs. T'hauràs de posar de dependenta o de dona de fer feines. T'aviso que vas molt malament. Molt! Ho saps, oi? Ja has perdut un curs i en perdràs un altre. Pots venir un moment? M'has sentit? Que vinguis! Mira, tant me fot que vinguis com que no. Sé que intentes culpabilitzar-me d'alguna cosa. Vols fer-me llevar, oi? No ho aconseguiràs. No ho aconseguireu. Ni tu ni la pesada de la teva tia. És la meva vida. Faig el que em dóna la gana. No molesto ningú, oi que no? Doncs deixeu-me. No us fiqueu on no us demanen. Si no vols entrar a veure'm, millor per mi. Més tranquil·la. Cop molt fort de porta. No entris mai més, saps? Mai més. Ara sóc jo que no vull. De papel, de papel. Encima las montañas tengo un nido que nunca ha visto nadie como es. Está tan cerca el cielo que para